Hola, nosaltres som el Gonzalo, el Joan i jo, l'Arnau, i us explicarem com fer una làmpara de lava, un experiment molt senzill de fer i que el podeu elaborar a casa. Repte Experimenta. Els materials que necessitarem són aigua, oli, pastilles efervescents i colorant alimentari per donar-li més color a la mescla. Per començar, posarem una mica d'aigua al got. És important que hi hagi menys aigua que no oli, perquè així podrem veure millor la reacció. Seguidament, introduïm l'oli. I com podeu observar, l'aigua i l'oli entre ells es separen, i això és degut a dues causes. La primera s'anomena immiscibilitat, i vol dir que les partícules que formen l'oli i les que formen l'aigua estan entre elles molt juntes com si fossin imants. Aleshores, al topar-se amb l'altre líquid, és com no es volen separar del conjunt i es formen aquestes dues capes. L'altre motiu pel qual estan separades aquestes dues capes és per la densitat. La densitat és la quantitat de matèria que hi ha en un volum determinat. Ara us posaré un exemple i imaginarem que hi ha 3 ampolles. Una amb aigua, una amb pedres i una amb ferro. Quina pesaria més d'aquestes 3? La de ferro. I això és perquè té una densitat més elevada. I això és el que passa amb l'aigua i l'oli. L'aigua, al tenir una densitat més elevada, se'n va cap a baix i l'oli, contràriament, cap amunt, i això les manté separades. Seguidament afegirem colorant alimentari perquè es faci més visual. Amb un palet anirem introduint les gotes cap a l'aigua i ara ho remenarem perquè el colorant s'expandeixi per tota l'aigua. Per últim pas, afegirem les pastilles efervescents, que és el que farà que ens faci aquesta reacció. A l'introduir la pastilla dins de l'envàs, fa una reacció alliberant diòxid de carboni. L'aigua té una major densitat que l'oli. El diòxid de carboni agafa aigua i fa que redueixi la seva densitat i per això tendeix a sortir cap a la superfície alliberant aquest gas, llavors l'aigua torna a baixar cap a baix. I fins aquí el nostre experiment. Esperem que us hagi agradat.